Bon dia, éssers de llum! El vídeo d'avui és una meditació ràpida per mantenir-se tranquil, harmoniós, per pujar la vibració. És una meditació per pujar la vibració, per mantenir l'ànim alt. I si estàs tristet o tristeta, per pujar-te l'ànim. Inspires, expires. Inspires, expires. Inspires, expires. Després, a poc, poses la mà dreta en el pit, en el chakra quart, en el chakra del cor, entre dos pits, i fas una espiral de dins cap a de fora, tirant cap a l'esquerra, i dius: Gabriel, Gabriel, Gabriel. Inspires, expires. Inspires, expires. Gabriel, Gabriel, Gabriel. Inspires una altra vegada, expires. I mentrestant, mentre fas això, visualitzes una llum rosa. Una llum rosa que està en el pit i t'ajuda a meditar, t'ajuda a que l'arcàngel Gabriel estigui en tu. Després, visualitzes com l'arcàngel Gabriel sigui en forma de llum rosa o en forma antropomòrfica, com un ésser humà amb ales, de color rosa. Se t'acosta, et dona un missatge de tranquil·litat. Et diu que estaràs tranquil, que tot anirà bé. Un cop has escoltat tot el que t'ha de dir, l'abraces, vos abraçau. L'arcàngel Gabriel posarà les seves dues mans damunt el pit. Veuràs com una llum rosa sortirà de les seves mans. Aprofita-la, és la seva energia. Inspiraràs i expiraràs, i quan acabem les 3 inspiracions, obriràs el llum, els ulls. Gràcies, gràcies, gràcies. 1, 2, 3. Gràcies, gràcies, gràcies. Una vegada fet, si pots, si estàs a casa, encén una espelma o rosa o blanca per l'arcàngel Gabriel. Li donaràs les gràcies i seguiràs en el teu dia a dia. Seguiràs en la teva rutina. Gràcies.